La meva habitació. La meva habitació és de color lila i verd. Quan entres a l'esquerra hi ha un armari blanc i lila. Seguidament està el llit amb un edredó lila i verd. Al cap del llit hi ha un escriptori blanc i al damunt una llampareta rodona i blanca. Una cadira de color verd i al terra hi ha dos catifes, una verd i l'altra lila.